¿Cómo me presentaría? Pues que no tengo ni idea de quién soy, pero que voy investigando. Como una luchadora, pero una luchadora maricona. Y una luchadora maricona de pueblo. Una luchadora maricona de pueblo que se ha mudado a la ciudad. Una luchadora maricona de pueblo que se ha mudado a la ciudad, pero que está muy sola aquí, ¿eh? Todo esto de golpe. Ah, tienes que ponerlo así. Esto sigue en pie, ¿no? Sigue. Creo que el mundo drag, le monde, ahora me creo francesa. Como que me salvó la vida. Porque tuve un momento muy difícil cuando me mudé de mi pueblo y vine aquí a Barcelona, en que estaba totalmente sola. Quería ser una bollera famosa en la universidad, tampoco encontraba trabajo, no conocía a poca gente y solo me dedicaba a ver canales de YouTube de gente que era muy opulenta, muy divina, que me decía constantemente, venga, si te levantas de la cama y lo intentas cada día y sacas tu personalidad, pues tú podrás también ser una drag. Y creo que fue más por supervivencia que por gusto también. Sí, yo creo que fue supervivencia ante todo. Que el drag hace que mucha gente, pues bueno, sobreviva básicamente, se sienta a gusto y tire para adelante. Que no es solo un personaje que luego tú haces de quita y pon. No sé. Supervivencia, sí. Ante todo. Ante todo, cariñas, es supervivencia. Más que diversión. Pero bueno, esto ya, otra entrevista. Sí, m'he sentit discriminada, faré com mezcolanza de palabras, ¿vale? Rollo catalán i acentazo de Huelva. Sí, discriminada sobretot també perquè s'acostumen a veure molts drag queens en televisió, en festivals aquí a Barcelona, tenim amics que s'han dedicat al drag queen, també és una cosa que es pot parodiar molt, o es pot banalitzar de forma que només sigui un teatrillo, o que es pensa molta gent que el drag queen són 4 tios en peluca, que aquí hi ha discussió de paños, però sí, sobretot per l'àmbit familiar no, perquè bàsicament no ho entenen. Es pensen que jo tinc una doble personalitat i no ho acaben d'encaixar molt bé, llavors familiarment, bueno, és que desconeixen totalment el que és el drag queen. Jo crec que en l'àmbit laboral sí que he pringat molt, perquè bàsicament quan em venia a buscar la meva nòvia o em venien a buscar els de la meva associació o els del meu club i tal, les mirades, el despreci, el fet que em deien literalment que no podia treballar mai al món de l'espectacle o al teatre, sí que m'ha influït molt en el fet d'encara ser més rebel i més reactiva i combativa, saps? De no estar a casa i conformar-me amb les crítiques que em deien, sinó més que res lluitant contra aquestes injustícies. Però sí, sí que he pringat, sí, ho he passat malament, òbviament. El drag no només... Perdona, m'estic allargant. No només consisteix en ficar-se una peluca, fer un paper, anar al centre LGBTIQ+ aquí a Barcelona, no consisteix en fer actes polítics, ha de ser... Per mi el drag és algo més quotidià del dia a dia, algo que porto a dins, no és només un paper per exterioritzar i fer creure als altres que sóc així, perquè sembla que si ets queer i no ho demostres i no ho expliques al món que ets queer, pues que la gent no et pren en sèrio, no? És com, si no lo muestro, nunca lo seré. Bueno, fake it until you make it. Hi ha un documental genial que és Paris is Burning, que em va inspirar molt també en crear el meu propi drag. El meu propi drag és una persona que no té recursos, que està a casa bàsicament, podries veure com si fos una ama de casa, una dona que s'emborratxa molt, també amb aquest esperit folclòric, molt reivindicatiu, amb música bastant depriment també, que vol dir un drag que encara no ha sortit al carrer. Mai, poques vegades he fet un show de drag queen al mig del carrer, ha sigut algú en un espai tancat, però donant la imatge que soc espectacular i que he triomfat, no? Llavors, clar, també volia aclarar una mica això, no? De que tot l'speech que faig a Instagram sempre es fa en un lloc interior, mai ha sigut en un espai exterior, no? I llavors encara crec que hauria de performativitzar més el meu drag per tal de que sigués més vist. No només per dins, sinó també, això, més worldwide, més internationally, com diu la Batzial. Sí. Sí, crec que Belles Arts em va donar a entendre també que quan acabés potser no coneixeria gent com jo, que li agradés, per exemple, dones que fan drag queen. Això té un terme que es diu bio queen, fox queen, també es remunta molt a la música Riot Girl
I és una cosa que no he vist molt aquí a Barcelona, dones que facin drag, que, bueno, a part de les queer that official, hola, Ken Follett, hola, faré un tag, potser això després ho podreu tallar, però vull mencionar 4 o 5 artistes després que no es coneix ningú perquè bàsicament no s'han donat a entendre a discoteques i a bars. Crec que també ser drag queen i no anar a certes discoteques o a certs locals fa que no siguis vist, de que estiguis totalment invisibilitzat, de que si ets drag queen tens que anar per collons en aquests locals, si no, no existeixes, no? Per què no fer un espai lliure on poder discutir d'aquestes coses, no? Food Club, hola. Sí, crec que les Fox Queen, les Bio Queen estan apartades, crec que les putes que també fan drag estan apartades, crec que també la pobresa o les classes socials de por aquí al lado fan que no ens podem conèixer entre nosaltres també. Menys mal de les aplicacions també i de gent que t'inspira, si no estaria pringant, bàsicament. Però sí, hi ha molts prejudicis. Vale, pues tantos tabús como pelucas tengo en mi casa. Porque básicamente tengo millones. Crec que els tabús sempre existiran, hi ha tants per comentar que no sé. Aviam, el de la prostitució és tan important. Sí, el de la prostitució. Potser el de la pederàstia, no sé com dir-ho, m'agradaria ficar-ho pel mig. El de la infantilització del porno, sisplau, s'ha de parlar més del porno. O sigui, podem fer moltes bromes sexuals, molts xistes, però s'ha de trencar amb l'estigma del porno, per favor. També està molt bé parlar de política, però podem parlar sobre com polititzem les bromes i els cossos també. Parleu del porno, sisplau. Perdona, he dit del porno perquè per mi és molt important, he treballat a la indústria del porno durant anys i potser no és el que volíeu que digués, però per mi és el meu statement més important. Potser si feu una altra entrevista a algú us dirà, doncs mira, jo què sé, doncs taca tu, però jo us diré com... Volem que diguis el que tu vols dir. Buah, doncs aquest d'aquí. Buah, és aquest. O sigui, em surt de la patata, saps? Me sale ahí como Kalashnikov. En un mundo ideal, los heteros no me insultarían por la calle. Como dicen las Miss Universos, la paz en el mundo. Mira, en un mundo ideal, los queers y los maricones, las transexuales, las bolleras, no estaríamos sufriendo como ahora. Y no habría heteronorma. No puto existiría, por favor. Mira, esa es la heteronorma. La cojo, me la como. Es que, prueben heteronorma, por favor. Habría una recapacitación, mi vida. En Pubilla Casas, pues yo qué sé, no se me insultaría ni me pegaría. Por favor, que en el cine tampoco se hablará de las bolleras y los maricones como si fuéramos putos pedazos de mercado y dinerito, chiquiclín, chiquiclín. Por favor, que hubiera más respeto. Y no lo digo en plan para quedar bien, en plan típico mensaje, las leyes. Quiero leyes, ¿vale? Por favor. Ese mensajito que ahora veo mucho en Instagram de que haya leyes, ¿no? A favorecer la ley trans. Quiero, por favor, un poco más de realidad. Un poco más de despertar. Menos postureo y más activismo. ¿Ok? Ok. You know? Un animal muy mamarracho. A ver. Un animal. Un pavo real. Express yourself, como dice Madonna, un pavo real. Yeah. O si no, mi perro. A 4 patas. Una comida. Esta. Una comida de parrús. Un postre delicioso, un tiramisú. De parfum. ¿Un postre favorito? Pues, no sé. Mira, los pasteles que durante el confinamiento se hacían, pues un pastel. Un bollo de crema. Un chuchu. Un chuchu. Un chuchu. Un chuchu de crema. Un tabú. La neurodivergencia. Porque la gente no ve ni... O sea, en vez de ver... a ver, recapacitamos. Sería la neurodivergencia, sí. El estar loqui. El estar loquite, porque la gente se fija en el drag, pero no ve lo que pasa por dentro. Pues la neurodivergencia, el tener un problema mental. Los problemas mentales, ¿qué pasa? Tener un problema mental.
Psicóloga, he tenido una crisis, por favor. Pues sí, los problemas mentales, cariño. Mi agua, mi agua, mi agua. Que no es solo un personaje que luego tú haces de que te pon. No sé. Supervivencia, sí. Ante todo. Ante todo, cariñas, es supervivencia. Más que diversión. Pero bueno, esto ya, otra entrevista.